Per segon any consecutiu, l'empresa Lana 2 ha estat l'encarregada de dissenyar i produir els Premis Telecardedeu. Nascuda l'any 2003, l'empresa està especialitzada en tecnologies de la informació. Els seus clients principals són enginyeries, però també fabrica productes per facultats, joguines i, fins i tot, motlles per fer galetes o fundes de telèfon mòbil. En Xavi Betran, director de Lana 2, ens explica el mètode amb què s'han creat els premis d'enguany. Per fer els premis de Telecardedeu vam agafar el disseny de la claqueta i li vam afegir un bloc amb el nom del premi i l'any del premi. Aquest disseny que vam fer després el vam traduir a un programa 3D, amb el Google SketchUp, que és un programa gratuït, per exemple, i aleshores vam fer aquestes dues peces en blanc i en blau, el color corporatiu de Telecardedeu, i aleshores després una peça amb el nom dels guanyadors, que és la que després enganxem aquí baix. I amb això tenim el premi ja completament realitzat. Tot apunta a que la relació entre Televisió de Cardedeu i Lana 2 seguirà consolidant-se premi rere premi.